Jo he agraït a Duran Lleida la determinació de Convergència i Unió a l'hora de fer costat al govern de Catalunya per negociar amb el govern espanyol un bon model de finançament sobre la base del document alternatiu elaborat pel govern de Catalunya. I l'he emplaçat també a tenir el mateix sentit d'estat, però de sentit d'estat espanyol que ha tingut Convergència i Unió aquests últims 30 anys, donant suport a l'estabilitat de tots els governs a Espanya, es traslladi també a la política catalana. És a dir, que doni suport a l'estabilitat del govern de Catalunya, ni que sigui en un tema fonamental i que doni una treva en una qüestió fonamental com és el futur model de finançament, que és un tema amb el que ens juguem moltíssim, sobretot el futur i el benestar de tota una generació de catalans i catalanes, i per part d'ell, per part de Duran Lleida, ha tingut una resposta favorable, i crec que en aquests moments la suma del govern de Catalunya, del principal partit de l'oposició i del conjunt d'agents socials i econòmics farà possible que Catalunya tingui una posició molt ferma, molt valenta i molt determinada a l'hora d'obtenir un bon model de finançament per Catalunya.